dintre d'una ciutat, la memòria i la construcció d'aquesta memòria és una de les coses més importants, perquè és després et dones compte primer com ha anat canviant, després la seva existència. Jo sempre dic que una ciutat és la ciutat però també és la gent, i llavors aquest tipus de fotografia documental t'ensenya el que la gent ha fet en la ciutat. Cada fotografia té una història darrere, unes més insòlites, unes que es coneixen, les altres que no es coneixen, però si tu fas fotografia en realitat per explicar històries, que és el que jo sempre he fet i que molts documentalistes, homes i dones, també han fet, en realitat, com que expliques una història, cada fotografia és una història diferent. A l'hora de sortir a fotografiar a la ciutat, jo sí que em preparo. O sigui, en principi, surto molt abans, si és una manifestació o un moment determinat, miro la llum, moltes vegades abans també vaig a localitzar, a veure des d'on ve la llum. Per mi la llum és una cosa molt important. I després també l'enquadrament, jo crec que l'enquadrament és el que defineix les diferents mirades dels fotògrafs, i llavors això necessita paciència, mirar i patejar-te a la ciutat, que és el que jo faig.